Blue Project Foundation és un espai cultural ubicat al barri de la Ribera. Depenen d'una fundació privada sense ànim de lucre. Això els permet portar col·leccions d'alt nivell artístic a la ciutat. La filosofia de l'espai és promoure i donar a conèixer la creació artística contemporània. Uno de los objetivos sea esto, mostrar obras que no se han visto. El segundo objetivo sería ayudar al arte contemporáneo en Barcelona a través, sobre todo, de nuestro programa de residencia. L'espai, amb 500 metres quadrats, té dues sales d'exposicions. Il Salotto és una zona reservada als artistes més reconeguts. La sala Project, en canvi, és un espai que dona al carrer. És d'accés gratuït i serveix per als treballs que fan els residents del taller, una plataforma de suport a artistes desconeguts. Son tres proyectos, tres artistas o grupo de artistas que trabajan arriba en nuestro taller, que es la parte privada de la fundación, durante un mes y luego exponen aquí durante más o menos, depende de nuestro calendario, 6 semanas, 8 semanas. Precisament aquest taller acollirà al maig un dels tres artistes seleccionats d'entre els 500 projectes presentats en aquesta edició.